La Caterina ha estat capturada injustament i se l'acusarà de bruixeria en aquest judici. Hi haurà persones que parlaran i d'altres que callaran. Alguns seran escoltats i d'altres rebutjats. El ball és a punt d'aconseguir fortuna i prestigi a canvi de la vida d'una persona innocent. Creieu que algú serà capaç d'impedir-ho? De Josep i Esperança Mora, emperons. Acusada de bruixeria. Tots, coneixeu la fi de les culpables. La forca. No! Però abans, permeteu-me que us exposi que Caterina Mora, filla de Sant Feliu Sasserra, ha estat capturada fa uns moments enmig d'un acte conduït pel diable, on totes les dones s'unten amb ungüents i fan culte al boc, que no és sacre, que el mateix Satanàs. Quina altra prova més explícita que aquesta podria demostrar la seva culpabilitat? Jo us ho diré. Cap! Però, perquè aquest judici segueixi les lleis de la legalitat vigent, donarem pas als testimonis davant dels quals l'acusada té dret a defensar-se. Deixeu-la estar! Silenci, sisplau! Donem pas al primer testimoni. Qui? Si tenia arreu de mandro, o de mandra, o alguna cosa així. I jo li vaig dir, i per què la vols? I ella em va dir, per fer un malefici. I se'n va anar corrents. I, ja. I què passa? Quan la gent calla tant, per alguna cosa té mala. Mai m'agrada aquesta noia, la Caterina. I ara és el moment de dir-ho a la meva alta. Sens dubte, és una bruixa. Mentiré! Calleu, sisplau! Gràcies! Però és una innocent. I torna a una altra! Li comenteu la figura d'un culpable perquè l'ha sentit a les vostres vots. I jo us dic, has estat molt valenta, noia. I ara tindràs el que mereixes. Guàrdies, arrasseu-la! T'acuso de bruixeria! Bruixa! Deixeu-la estar! Silenci, sisplau! Encara tenim un altre testimoni. Senyoreta? Senyor? En Ramon no vols explicar-ho. Però un dia, al capvespre, mentre passejàvem pel poble, vam veure una columna de fum que sortia d'una de les casetes de les afores. Preocupats per si el necessitava auxili, i vam córrer de seguida. Quan vam arribar, la porta estava entreoberta. Vam picar amb els punys i al no obtenir resposta la vam acabar d'obrir. I allà, no us ho creureu, la Caterina i un home, els dos ben nus, tirant herbes i pòssimes a la llar de foc. Ella duia els cabells esmullats i ell la pell ben roja i deien paraules incomprensibles per tots nosaltres. I després d'això ja no puc dir res més. Oi que és veritat, Ramon? Això no és veritat! No ho dir res, això! Però, Joana, no ho facis! Guàrdies, arrasseu-los! Digue-me, ja en tenim tres. I ara és el senyor de Ramon. Els testimonis han donat proves més que suficients per demostrar que Caterina Mora és bruixa. Ho sap bé. Ho veieu?
És ben clar, la maca. És una bruixa. Tu sí que ets un bruixot. Silenci, sisplau. Silenci. Doncs, si no hi ha res a dir, us havia de tot. No. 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 Això li va fer la germana, senyor. Endavant, Gutxí! T'ho tornaré a repetir perquè potser no m'has sentit bé. Caterina mor. Ets bruixa. Deixeu-la, meva germana! Caterina mor. Contesta. Ets bruixa. No, no ho soc. Més fort, Gutxí! Caterina mor. Ets bruixa. No, no ho soc. Que no m'has sentit, Gutxí? Més fort, he dit. Caterina mor. Ets bruixa. No! No voleu sentir com els vostres ossos desencaixen. El so de les cadenes estirades pel Gutxí. Perquè si voleu dolor, aquest és el més agut que podeu sentir mai. Ramon, per què no dius res? Saps que sóc innocent? Tant quan ets que no vols fer callar tothom i treure'n d'aquí? Vols, mare? Us necessito més que mai. Aixequeu-vos i abraceu-vos, això en tindria ben prou. I vosaltres? Què és el que voleu sentir? Que sóc bruixa? Digueu que digui si quina és la meva filla. Però tindreu el que voleu. No sóc prou forta. I sento ràbia de mi mateixa. Per no poder lluitar contra vosaltres i dir-vos que només sóc una noia de 18 anys, massa jove per patir i prou gran com per saber que tothom hauria de poder viure la seva vida amb dignitat i respecte. No he fet res i sóc culpable. El món està perdut. Escolteu, que parlaré. Per última vegada, Caterina Mora! Ets bruixa! Sí, ho sóc. No! Però espereu. Què més? Déu ens ha ensenyat que la poma podrida corromp les altres que té al seu voltant. De la mateixa manera, tu, Caterina, has podrit les teves germanes. Perdoneu, filles meves, però els condemno a la forca. Només així serà salva la vostra. Que el Senyor Totpoderós, amb la seva misericòrdia infinita, us perdoni, filles, i a nosaltres, germans, i també a tots nosaltres. Eu et absolvo pecatis tu, i sin nomine Domini nostri, Jesu Christi. I ara, agraïm a tot el poble aquí present que ens acompanyi en el seguici fins a dalt del Serrat, on procedirem a... When I became a hopeless drifter.